Hola, bona vesprà, xiquets i xiquetes. Avui vos vaig a contar el conte dels fantasmes no toquen a la porta. Estigueu molt atents. I diu així: l'ós i la marmota es troben cada vesprada, juguen als dards i a trobar tresors amagats. L'ós balla i la marmota canta, com si foren estrelles. Els dos es pixen de risa. A poqueta nit s'estiren davall dels arbres i contemplen els dibuixos que les branques i les fulles fan al cel. Una vesprada freda, com el gel, l'ós va anunciar amb un somriure: «Avui vindrà l'ànec a jugar amb nosaltres». A la marmota això no li feia molta gràcia. Ni l'ànec ni cap altre animal que vinguera a estropejar les seues vesprades amb l'ós. Mentre l'ós estava ocupat cuinant un pastís per a berenar, la marmota va fer un cartell que deia: «No estorbeu, no estem a casa», i el va penjar a la porta. No havien passat ni 3 vots de marmota quan va tocar. Toc, toc. L'ós havia anat al rebost a buscar mores per a fer un suc i la marmota va córrer a obrir. Era l'ànec, amb un somriure d'orella a orella. «És que no saps llegir?», li va mollar la marmota. «Sí, però tinc una pregunta», va dir l'ànec. «Quina pregunta? Com podria molestar-vos si resulta que no esteu a casa?» «És que estem», va dir l'ànec. La marmota. «És que estem, però no del tot. De fet, som fantasmes». I tot seguit va escriure amb lletres grans damunt del cartell: «Som fantasmes». I va tancar la porta en el bec de l'ànec. «Ha arribat l'ànec?», va preguntar l'ós des de la cuina. «No, era d'això, un vendedor d'arruixadores», es va inventar la marmota. «Un vendedor d'arruixadores? Que estrany», va pensar l'ós. «Fem una partida al dards», va proposar la marmota. «Vull esperar a l'ànec, em comença a preocupar». «Bé, ja saps que els ànecs són uns encantats i romancegen». «I si s'ha perdut?», es va imaginar l'ós. «Tinc fam, i si comencem a menjar el pastís?», va insistir la marmota. «Potser li hagi passat algo». «Aniré a buscar-lo», va fer l'ós. «Millor vaig jo a buscar-lo», es va avançar la marmota. «No siga cas que et constipes el nas». I decidida va anar cap a la porta i va obrir. «Ai!», tot de seguit la va tornar a tancar de cop i va córrer en els ulls que li botaven de les òrbites. «Què et passa?», es va preocupar l'ós. Era un fantasma!». «Sí que estaven bé, primer un vendedor d'arruixadores i ara un fantasma», va exclamar l'ós. «Vaig a veure què passa». «Ui, mireu, qui és això?». L'ós va creure que era un ninot de neu, però quan s'hi va acostar va reconèixer els ulls del seu amic l'ànec. «Però, ànec, què fas ací sense tocar la porta?». «És que tinc una pregunta, però no volia destorbar», es va explicar l'ànec, fent esclafir el bec. «Una pregunta? Va fer l'ós, carregant-se'l al coll. «Sí, vosaltres sou fantasmes, com és que jo puc veure-vos? O és que jo també m'he tornat un fantasma?». «Deus de ser el fantasma de la marmota en tot cas», va riure l'ós. L'ós va convidar a l'ànec a passar a casa
i el va convidar a una xocolatada ben calenteta. Els esclafits del foc i el xiuxillet de les volves de neu omplien de calma l'última hora de la vesprada. De sobte, una ombra va ballar en la finestra i la marmota va cridar: «Ho heu vist?» «El què?», va preguntar-los. A fora s'escoltaven uns passos sobre la neu. Els tres animals van veure passar una ombra com un llamp i una altra que s'amagava amb els ulls d'espia. Mireu, les ombres es movien fent una remor silenciosa quan toc, toc, toc va sonar la porta. «No obrigues, que són ells», va suplicar la marmota. «Ells qui?», va preguntar l'ànec. «Els fantasmes!». «Els fantasmes no toquen a la porta», va fer-los anant a obrir. «Venim a veure els fantasmes», va anunciar l'estruc. La granota havia vist el cartell i havia escampat per tot el bosc que a casa de l'ós hi havia fantasmes. Els animals que no havien vist mai cap fantasma i eren molt curiosos van córrer cap allà a tafanejar. «Passeu, passeu», va riure l'ós. «La marmota vos servirà un bon berenar i vos explicarà la història dels fantasmes». I així fou com la casa de l'ós es va omplir d'una colla d'animals disposats a escoltar una història increïble de fantasmes. L'ós, la marmota i l'ànec es troben cada vesprada, juguen als dards i a trobar tresors amagats. L'ós balla, la marmota canta i l'ànec pregunta, com si foren estrelles. Els tres es pixen de risa. Mireu, estan rient els tres. A poqueta nit s'estiren dabaix dels arbres i contemplen els dibuixos que les branques i les fulles fan al cel. Conte contat, conte acabat. Si vos ha agradat este conte, el teniu així per a llegir a la biblioteca i endur-se-lo a casa també.